Seguim amb les postures de peu, però també introduirem les postures sentades. Després d'aprendre totes les accions que hem de mantenir quan estem dempeus, traslladarem aquestes accions a les postures sentades. Us desitjo una bona pràctica. Agafeu dues mantes o el suport, l'alçada que necessiteu i comencem assegudes en Svastikasana. Creuant les cames, peus a sota dels genolls, deixem descansar les mans sobre de les cuixes i anem a tancar els ulls. T'observes en la postura. Estira la part interna dels talons. Exhalant, deixa anar les ingles, els genolls. Relaxa el ventre i estira la columna. Esquena llarga i estirada, buscant l'eix perpendicular al terra. Porta els ombros amunt i endarrere. Exhalant, deixa lliscar la pell de l'esquena. Mantens l'obertura del pit. I uneix el palmell de les mans. Observa el contacte d'un palmell a sobre de l'altre. Tota la teva atenció es dirigeix ara a la pell dels palmells de les mans. Com menys espai buit hi ha entre les dues mans, menys fluctuació mental. És a dir, que a través del contacte de les mans crees un espai per mantenir la ment concentrada, observant aquests dos palmells. Observa la respiració. Inspirant i exhalant pel nas de manera natural i fluida. I fes una respiració profunda. I cantarem 3 sons. Inspira. Baixa el cap i les mans. Reverencia i honra el ser que ets. Inspira amb els ulls i eleva la mirada. Samastitihi. Posem dempeus. Peus junts, talons i dits grossos es toquin. Separa bé tots els dits. Estira els dits cap als costats i cap endavant. I observa la planta del peu.
Des d'aquest espai, des d'aquesta planta del peu, trobant els 3 punts principals de suport en cada planta, vas traslladant l'acció en direcció a les ròtules, cuixes actives, deixes baix el sacre, leves pubis, pelvis compacta, estira el tronc, obre el pit, les mans apunten cap a la terra. Fixa la mirada en un punt i observa't en la postura. Inspirant, Urdhva Hastasana. Eleva els 2 braços, palmells encarats, ombros junts a les orelles. Amb l'exhalació, porta el melic cap endarrere i cap a dalt. Estira bé els 2 colzes, observa que estiguin igual d'estirats. Encara una respiració, no perdis l'acció de les cames. I exhalant, baixen els braços. Uttita Trikonasana. Agafa els suports que necessitis, ja sigui una cadira, els 2 blocs. També pots col·locar la mà a la tíbia o a la cuixa. Troba la teva alçada, que et sentis còmode i que puguis portar les accions a les cames i el tronc. Un salt, peu dret 90 graus, taló esquerre endarrere, alineant el taló del peu dret amb el pont del peu esquerre. Trobem els punts de suports en cada peu, les 2 cuixes roten cap a l'exterior. I exhalant, estires lluny fent la ingle dreta ben profunda. Recorda d'obrir la caixa toràcica, pots col·locar la mà a les costelles, portar el colze endarrere, mantenint les cuixes ben actives. Des d'aquí estira el braç i si vols pots mirar el dit pulgar. Inspirant, t'incorpores, cama dreta ben activa. Anem a l'altre costat. Peu esquerre, 90 graus, taló dret endarrere. Dits dels peus ben actius, separats. 3 punts de suport en cada peu. Les 2 cuixes roten cap a l'exterior, seguim absorbint tota l'estona les 2 ròtules. Exhala, t'estires lluny endavant, deixa que la ingle esquerra ara es faci profunda. Profunda. Si vols, mà a la costella, colze endarrere per obrir el tronc. Mirada al palmell dret. Intenta mantenir les accions que hem descrit en cada peu i cama. Intenta mantenir-te ben present, evitant que el cos es mogui per inèrcia. Es mou de manera conscient. Inspirant. Tornem al centre. Peus junts. Samastiti. Virabhadrasana 2, Uttita Parsvanasana. Podem deixar els blocs una mica endarrere, que no ens molestin. Fem un salt ben gran. Col·loquem els 2 peus i exhalant entrem en la postura. No perdis l'acció de la cama esquerra. Recorda que les 2 cuixes roten cap enfora. Busquem la mobilitat del cap del fèmur i enfortir les cames. Intenta que el peu de darrere no caigui cap a l'interior.
Segueix buscant els 3 punts de suport en cada peu. El tronc es manté al centre, que no s'inclini endavant. Pots col·locar les mans al costat del pit, observa que els dits apuntin endavant. Si veus que quedes així, intenta buscar el centre de les dues cames. El tronc descansa sobre de la pelvis. I t'estires lluny endavant, anem a Uttita Parsvakonasana. Recorda que pots col·locar la mà al suport, al terra o fins i tot l'avantbraç a sobre de la cuixa. Mirada a l'axil·la. I tornem al centre, Virabhadrasana 2. Anem a l'altre costat. Virabhadrasana 2. Deixa que els braços descansin en l'espai. Estira la part inferior, que els tríceps estiguin actius. Aquest espai des de l'espatlla, tot el tríceps. Les dues cuixes roten cap a l'exterior. T'estires lluny endavant. Uttita Parsvakonasana. I tornem a Virabhadrasana 2. Peus junts, Samastitihi. Virabhadrasana 1. Podem començar elevant els braços, creuant els pulgars. Des d'aquí separem els dos peus. També podem practicar la postura amb les mans a la cintura i després Vimanasana. Però anem a intentar entrar amb els braços ja a Urdhva Hastasana. Amb Urdhva Namaskar. Comencem, entrem el peu esquerre, mira en direcció a les 11, podríem dir. Peu dret a les 12 en punt. Troba el suport dels dos peus, cames ben actives. El tronc mira cap al peu dret. I exhalant, flexiones la cama de davant. No perdis l'acció de la cama esquerra. Si et sents en equilibri, recorda que pots deixar caure el cap. La mirada anirà cap als pulgars, el drishti. I canviem de costat. Mateixes accions. Exhalant. Cama dreta ben activa. No perdis l'arrel del taló. Bé, tornem al centre, peus junts. Samastitihi. Ardha Chandrasana. Recorda que per aquesta postura pots fer servir el suport dels blocs. Sí? Deixa't un bloc a prop per si el necessites. Entràvem a la postura des del Uttita Trikonasana.
Flexiones la cama de davant. Vas a col·locar la mà en diagonal. Dit gros en pulgar. Fas un petit pas per portar el pes endavant. Mirada cap a l'horitzó. I vas portant el pes cap al peu dret i la mà dreta. Les dues cuixes segueixen rotant cap a l'exterior. Mantens la cama esquerra ben activa, porta el taló lluny. Cama dreta, absorbint la ròtula. I baixem a poc. Uttita Trikonasana. Peu esquerre. Uttita Trikonasana. Flexió de la cama, estira la mà lluny, en diagonal. Fas un petit pas. I des d'aquí vas portant, traslladant el pes al peu esquerre i la mà esquerra. Porta el taló dret ben a lluny. Les dues cames molt actives. Cama dreta ben forta, intenta alinear el taló amb el cap del fèmur, que la cama no quedi ni més a baix ni més amunt. I exhalant, baixem. Passem per Uttita Trikonasana. Bé. Peus junts. Samastitihi. Parsvottanasana. Per aquesta postura pots fer servir el suport de la cadira, dels blocs o anar a col·locar les mans al terra. Separem els dos peus. Peu esquerre, mira les 11, peu dret, en punt, 12 en punt. Trobes l'arrel dels dos peus. Cames ben actives. Inspira, eleva braços. I exhalant, estires lluny endavant, portant la cadera dreta endarrere. Vas a col·locar les mans al costat del peu. Sí, aquí podríem fer servir un bloc amb l'alçada que necessitéssim, o fins i tot estirar-nos, posar les mans a la paret o en una cadira. Cames ben actives. Intenta alinear les dues caderes. No deixis que la cadera dreta decaigui. Esquena còncava, obrint el pit. No perdis l'arrel del peu de darrere, ni l'acció en l'arrel del dit gros del peu de davant. Per incorporar-nos, mirada endavant, obrint el pit, mans a la cintura. I canviem de costat. Repetim les accions. Molt important, trobar l'arrel del taló del peu de darrere. Alineant les dues caderes. Inspira, eleva braços. I exhalant lluny endavant. A poc, portant la cadera esquerra endarrere. Cuixa dreta ben activa. Clava el taló endarrere. Cama esquerra, portant la cadera amunt i endarrere. Obre el pit, mirada endavant, esquena còncava. I per sortir de la postura, mans a la cintura. Tornem al centre. Samastitihi. Parivrita Trikonasana. Tornarem a fer Uttita Parsvottanasana. Inspira, braços. I exhalant, anem a col·locar les mans al suport o l'estora. Bé, des d'aquí passarem la mà esquerra a l'exterior del peu.
la mà dreta a la cintura. I començarem a estirar el cap endavant en direcció al peu i a rotar el tronc des de la cintura. Pots elevar la mà o simplement mantenir el palmell a la cintura portant el cos endarrere. Bé, tornem al centre. Inspira, t'incorpores i canviem de cama. Faré aquest cop així perquè veieu l'altra part del tronc. Trobem primer l'arrel del peu de darrere. Inspira, eleva braços. I anem lluny endavant. Traslladem mà dreta a l'exterior del peu esquerre. Mà esquerra a la cadera. Des d'aquí estiro bé el tronc endavant. I giro sobre el meu propi eix, portant el cos endarrere. Podem elevar el braç. Usem l'alçada o suport que necessitem. Pot ser la mà sobre d'una cadira o a sobre del bloc. I sortim. Obrim el pit. Samasthiti. Uttanasana. Separa els teus peus a l'amplada de les caderes. Recorda que també pots fer servir paret, cadira o blocs. D'acord? Sempre busqueu l'alçada que necessiteu per efectuar la postura de manera correcta. Inspira, eleva braços. I exhalant, flexió endavant. Cames ben actives. Absorbint les dues ròtules, cuixes roten cap a l'interior. No perdem els punts de suport en els peus. Anem a col·locar les mans al costat del peu, o si estem en un bloc, pot ser les mans endavant o mans a la paret. Inspira, estira el tronc, pes cap a la punta dels dits, cuixa roten cap a l'interior, donant espai al sacre. I exhalant, deixa caure el cap. Relaxa el ventre. Cames ben actives. No perdis l'acció d'obrir l'espai extern dels genolls, l'espai de darrere. Deixeu que aquest espai es vagi obrint, elevant els isquions amunt, estirant els isquiotibials cap amunt, amb l'acció d'elevar els isquions, d'elevar els ossos de les natges. Relaxeu el ventre. Deixeu caure el cap. Relaxant les espatlles. I mira endavant, mans a la cintura. Samasthiti, peus junts. Prasarita Padmasana. Col·locar els dos peus a l'espai de darrere de l'estora, així sabem que les dues caderes estan alineades. Porta el pes cap a l'exterior de les cuixes. Inspira, eleva braços. I exhalant, estires lluny endavant. Anem a col·locar les mans. Prasarita Padmasana. Recorda que pots fer servir blocs. Pes cap a la punta dels dits. Si tenim les mans al terra, podem anar a col·locar els palmells plans. Pressionarem suaument els palmells contra l'estora per ajudar-nos a entrar als omòplats. Fins i tot podem caminar endarrere, col·locant les mans al centre dels peus.
cames ben actives, no deixem caure les ròtules. Seguim absorbint les dues ròtules, mantenint els peus en equilibri. Centre del taló, arrel del dit gros, arrel del dit petit. I mans a la cintura. T'incorpores. Peus junts. Samastitihi. Bé, després d'aquesta ronda de postures de peu, seguim amb postura invertida, equilibri sobre el cap, i introduirem algunes postures sentades. Som-hi. Per practicar Sirsasana podeu fer servir una cadira, el suport d'una paret. Sí, tornarem a fer Ekapada Sirsasana. Recordeu que ens agafem dels colzes per prendre la mesura, la distància dels ombros, sí? Aquí sabem que és l'obertura dels ombros. Els col·loquem a sobre de l'estora. Sense moure, sense perdre aquesta distància, entrecreuem els dits. Pulgars estan junts. Els canells volen rotar una mica cap endins, no deixeu que s'obrin. Aquesta acció ens ajuda a mantenir els avantbraços ferms i a no perdre l'acció que hem de fer amb els omòplats. Col·loquem el cim del cap entre els dos braços. Elevem la pelvis. I des d'aquí anem a posar un peu i l'altre sobre de la cadira o la paret. Si ja practiqueu la postura, podeu entrar directament en la postura o fins i tot passar per aquestes indicacions, sigui aquests passos. Aquí hem de buscar l'acció dels omòplats, que sentim aquesta rotació interna dels canells. Observeu com l'avantbraç s'arrela a l'estora. Ekapada Sirsasana. Elevem un peu. Dues cames ben actives. Les cuixes roten cap a l'interior. I canviem. També podem elevar les dues cames. Salamba Sirsasana. Podeu practicar aquesta postura amb una cadira i paret. Paret per donar-vos suport al tronc. La cadira per elevar els peus. No perdeu l'acció d'arrelar els avantbraços. Cuixes actives, roten cap endins. I baixem, podem anar a col·locar un peu a la cadira, després l'altre, a l'estora. I fem una petita Adho Mukha Virasana per descansar. Inspirant, t'incorpores. Molt bé. Upavishta Konasana.
suport d'una o dues manes. Trobeu l'alçada que us vagi bé, que us permeti mantenir el tronc estirat. Jo en faré servir una i la col·locarem dibuixant un triangle amb aquesta punta rodoneta d'aquesta manera. Ens asseiem a sobre. I obrim les dues cames, separem els dos peus. Bé. Natges endarrere i cap als costats. Els peus estan perpendiculars al terra. Mireu que les puntes dels dits apunten cap al cel. No deixeu caure els peus cap endins, ni massa cap enfora. Absorbim les cames. És ara que hem de traslladar les accions de les postures de peus al terra. D'acord? Cames ben actives. Absorbim ròtules. Les cuixes roten suaument cap a l'exterior. Inspira, eleva els braços. Exhalant, atrapa els colzes. Imagina que tens dos anelles que van des de l'espai frontal agafant les ingles cap endarrere. Imagina que aquestes anelles fan l'acció d'empènyer cap al terra. Sí? Llavors la teva pelvis queda compacta i els isquions ben arrelats. No perdis l'acció de les cames. I canvies el creuament dels braços. Upavishta Konasana. Inspira, estira els dos palmells. Anem a col·locar les mans amb els dits mirant endavant just darrere de les caderes. Els colzes apunten endarrere. Obrim el pit. Braços de nou. I aquest cop anem a col·locar-los davant. Inclinem suaument el tronc davant. La paret de la vagina descansa sobre de la manta. No perdem l'acció d'arrelar els isquions ni d'absorbir les ròtules. Si us sentiu còmodes aquí, podeu anar una mica més endavant. Mantenim l'acció de les cames. I tornem al centre. Svastikasana. Parsvottasana. Svastikasana. La postura del començament, sí? Assegudes en postura senzilla. Podem deixar la manta així o si voleu canviar, posar-la com la teníem al principi. Potser necessiteu més alçada de nou. Ens asseiem bé a la punta dels isquions. Peus més o menys a sota dels genolls, estirant la part interna dels talons. Bé, relaxa les ingles, relaxa el ventre. Inspira, eleva els braços. Exhala, atrapa colzes. Busquem la mateixa dinàmica d'arrelar els isquions, de mantenir la pelvis compacta i estable i aquest suport ens ajuda a estirar el tronc. Des de l'arrelament dels isquions podem crear tensió en la columna, estirant els avantbraços lluny del cim del cap. I observes el tronc en la seva forma tridimensional. No pensis en eixos plans, sinó pensa que és un cilindre i que tots els vectors s'estiren. Canviem el creuament. Deixa anar les ingles. Recorda que les cuixes roten cap a l'exterior. També els bessons. Si cal, pots fer l'acció amb les mans. Sí? Agafar
la carn dels bessons, dels panxells i girar-la cap a l'exterior. El mateix amb les cuixes. Donem així obertura a l'articulació del genoll. Unes respiracions més. I baixem els braços. Virasana. La vam practicar en l'última seqüència. Vam utilitzar 2 blocs. Avui farem servir només un bloc. Fins i tot podeu provar que potser no us cal cap suport. Trobeu l'alçada que us vagi bé, això ho faré servir. En totes les postures que estem sentats o a sobre de les tibes o els genolls, si sentiu molèsties, recordeu que podeu posar una manta a sota. Però que us ha de quedar tant el genoll com l'empeine a la mateixa alçada. Sí? No val només posar una manta que ens apugi la part frontal. Bé. Col·locar un bloc d'aquesta manera, els isquions aniran aquí sobre. També el podríem col·locar així. Unim els 2 genolls. Anem a col·locar el cap endavant. Panxells cap enfora. Peus ben plans i anem a seure sobre del bloc. Virasana. Recordeu, molt important que no hi hagi molèstia als genolls. Si sentiu molèstia, col·loqueu més alçada. Intentem que els dits petits també toquin a l'estora, que la planta del peu miri cap al cel. Bé, anem a fer Badanguliasana. Comencem creuant l'índex dret per sobre de l'esquerra. Palmells miren endavant. Absorbim els braços. I exhalant. A poc deixem baixar el sacre alhora que elevem els palmells. Ombres fins a les orelles. Inspirant, el melic va cap endins i cap a dalt. L'esquena lumbar s'estira. Colzes ben plens. Ombres lluny de les orelles. Deixa lliscar la pell de l'esquena en direcció a la pelvis. Encara una respiració. I baixem. Bé. Canviem el creuament dels dits. Passem ara a l'índex esquerre per sobre del dret. Palmells miren endavant. Absorbim els braços. Amb l'exhalació. Deixem baixar el sacre alhora que elevem els palmells. Colzes ben plens. Respiració profunda. Observar com treballem la caixa toràcica. La mobilitat de l'esternón, molt important en la respiració. Obertura de les axiles. I baixem. Deixa descansar uns segons els palmells a sobre de les cuixes. Tanca els ulls, observa't. Gomukhasana. Ens incorporem. Anem a treure el suport. Ens asseiem, potser a sobre d'una manta. Ara la posarem de forma vertical perquè ens molesti menys en els peus. Molt bé. Anem a col·locar el peu esquerre al costat de la pelvis, amb la planta del peu apuntant cap al cel. Cama dreta passa per sobre. I anem a col·locar el peu al costat de l'altra cadira.
També podem entrar en la postura col·locant els dos genolls un davant de l'altre sobre de l'estora, peus miren endarrere i des d'aquí ens anem a seure. Avui practicarem Gomukhasana només en el creuament de les cames. En la pròxima sessió afegirem també l'acció dels braços que vam practicar en una de les primeres seqüències. Pots deixar les mans a sobre dels peus, buscar l'estirament del tronc. Observar la respiració. Observa com Gomukhasana treballa sobre la musculatura profunda de l'articulació de la cadera. I canviem el creuament de les cames. Passem ara el peu dret per sota, costat de la cadera, peu esquerre. Recordeu que els panxells giren cap enfora. També podeu anar a posar el genoll davant de l'altre. Mans a sobre dels peus. Seguim estirant el sacre cap a l'estora, el cim del cap cap al cel. Gaudeix de cada respiració. Una respiració més. I passem a Bharadvajasana. Mantenint aquest peu dret, tal com el tenim, el que farem és el peu esquerre i col·locarem aquesta part a sobre del peu dret. Els dos genolls queden en línia l'un al costat de l'altre. Si sentiu que la cadera dreta us cau molt, podeu col·locar un suport a sota. Aquest cop hi ha la manta, però podríem agafar, doblegar-la i només col·locar el suport a sota de la natxa dreta. Sí? Això ens ajuda a equilibrar la pelvis. Inspirant, eleva braços i rotem en direcció contrària als peus. Col·locarem la mà dreta a l'exterior, la mà esquerra a l'exterior de la cuixa dreta, la mà dreta just en línia amb el sacre, darrere de la pelvis. Relaxa el ventre. Respiració profunda, portant l'omòplat dret endarrere, l'ombro dret endarrere, l'ombro esquerre endavant. Encara una respiració. I tornem al centre suaument. També podem practicar la rotació del tronc a sobre d'una cadira. Ens asseuríem amb les cames paral·leles i buscaríem aquesta rotació agafant-nos al respatller. Ho farem en les pròximes sessions. A l'altre costat. Podem col·locar la manta sota la natxa esquerra. Peu passa per sota de la cama dreta, els dits
Sí? Els dits miren cap enfora, d'acord? No queden endarrere, miren cap enfora. Sí? Fem un suport per al peu dret. Els dos genolls queden ben alineats. Inspirant, eleva els braços. Rotem cap al costat esquerre. I busquem aquesta rotació i obertura del tronc. Ara és l'ombro esquerre que vol anar endarrere, ombro dret que vol venir endavant. Respirar profundament en el pulmó esquerre. I tornem al centre. Adho Mukha Svanasana, Urdhva Mukha Svanasana. Anem a estirar una mica les cames després d'aquestes posicions assegudes. Recordeu que podem practicar amb el suport dels blocs o amb les mans al terra. Sí? Començarem amb Adho Mukha Svanasana, amb la mà als suports. Farem com l'altre dia, aquesta petita vinyassa que ens porta d'Adho Mukha Svanasana a Urdhva Mukha Svanasana. Genolls en línia amb les caderes, peus actius, i amb l'exhalació mantenint el cor fort, el melic cap endins i cap a dalt. No deixem que la lumbar s'arquegi, sinó busquem aquesta acció de la zona dorsal. Podem mantenir els genolls semiflexionats, busquem l'estirament de la columna o estirar les cames per darrere. Mans actives, busca que tot el palmell estigui sobre del bloc. Estira els braços, colzes ben plens, com si es volguessin apropar l'un a l'altre, i el braç gira cap a l'exterior, sempre donant espai entre l'ombro i les orelles. Evitem això. Busquem l'espai. Mirada cap al melic. Cuixes actives, fent les ingles frontals ben profundes. Volem elevar aquest espai d'aquí. Bé. I anem endavant, Chaturanga. Deixem baixar la pelvis. Podem anar a buscar el suport avui dels empeines. I exhalant. Cames ben fortes. Adho Mukha Svanasana. Anem endavant. Chaturanga. Inspira. Exhala. Sí, també podem fer endavant. Col·loco els genolls. Inspiro. Exhalo. O practicar-ho sense els blocs. Des de Adho Mukha Svanasana, Chaturanga, Urdhva Mukha, Adho Mukha. I un últim cop. Chaturanga, Urdhva Mukha. Pots quedar-te a la punta dels dits també. Exhalant. Adho Mukha Svanasana. Genolls a l'estora. Descansem en Adho Mukha Virasana. Salamba Sarvangasana. Ja quasi estem al final de la pràctica.
Farem servir les 2 o 3 mantes, cadascú l'alçada que li vagi bé. Que ens quedin ben planetes, pa rodoneta serà per posar les espatlles i el coll, que no ens molestin els plecs. Podem seguir fent ús de la cadira i la paret tot el temps que necessitem, d'acord? Jo aniré a posar els peus al terra, però recordeu que també podem posar els peus a sobre de la cadira i fer des d'aquí totes les postures, les variants. Bé. Omòplats queden plans a sobre de l'estora. La zona occipital al terra. Portem els peus endarrere. Sí? Aquí anem al terra, a la paret, a la cadira, el que necessitem avui. Separem els peus. Pes en un costat, enrosco el braç cap a l'exterior, vaig a buscar el suport de l'ombro en lloc de l'omòplat. Anem a l'altre costat. Bé. Colze estan junts com puguem. Col·loquem les mans ben a prop dels omòplats. Cames actives. Comencem amb Salama Sarvangasana. Llevem un peu i després l'altre. Mirada al merit, no giris el coll, no giris el cap. Que la gola et quedi lliure. Pes cap als colzes. Les cuixes roten endins i s'estiren. Les mantens ben actives. Observa la respiració. Unes respiracions més. No perdis l'acció de les cames, com si s'impulsessin cap al cel. I capada, Salama Sarvangasana. Mantens el peu esquerre ben estirat cap amunt i exhalant baixem el peu dret. No fa falta anar a col·locar-lo al terra, pot ser a sobre de la cadira o intentem baixar, buscar el suport del terra, mantenint les dues cames ben actives. I canviem. Cama dreta ben activa, rota cap a l'interior. Baixem la cama esquerra. Dues cames ben plenes i estirades. Salama Sarvangasana. Halasana. Buscar el suport. Els dits dels peus. Estirar els talons en direcció contrària als palmells de les mans. Podem canviar el creuament dels dits. Karnapidasana. Col·loca les mans en forma de puny al costat de les orelles i vas a col·locar els genolls a sobre.
Pots elevar la pelvis. Bé, i anem a extendre els braços. Col·locarem un peu i l'altre a sobre dels palmells. Cames estirades, elevem la pelvis. Recordeu sempre que sentiu que la veu us queda lliure. Omplint bé els genolls per darrere. Bé. I sortim a poc a poc de la postura. Intentem que el cap no s'aixequi del terra. Situando simplificada. Descansem aquí unes respiracions. I ens girem cap en un costat. Per incorporar-nos a poc a poc. Janu Sirsasana, Paschimottanasana, Shavasana. Per Janu Sirsasana tornarem a col·locar les mantes una sobre de l'altra, com hem fet al principi. I l'alçada, la que cadascú necessiti. Ens asseurem a l'extrem dret de les mantes. D'acord? Ho faré amb una manta. També podem utilitzar una cinta per atrapar el peu. Ara bé, ens asseiem a l'extrem, estirem les dues cames, Dandasana, que és la base de les postures sentades. Ens recorda les accions de les cames, l'estabilitat en la pelvis, l'arrelament dels isquions i l'estirament del tronc. Portem el peu dret en línia amb la natja dreta, sí? Que no quedi davant del pubis, deixant una mica d'espai. Ens sentem a l'extrem i deixem caure aquesta cama dreta cap al costat. Observeu que els dos isquions us quedin a sobre de la manta, d'acord? L'isquió dret també. Cama esquerra ben activa. Fins els peus apunten cap al cel. Inspirant, eleva braços. I exhalant, anem endavant. Podem atrapar la planta del peu, la tíbia, col·locar simplement les mans així o mantenir-nos com en Dandasana. També és possible. La postura final és en flexió endavant. Sí? Portant el tronc endavant. Ens podem mantenir aquí, simplement atrapant la planta del peu. Observeu l'estirament del quadrant lumbar dret. L'acció que hem de fer per mantenir aquesta cama ben arrelada a l'estora, sí? Que naix des de l'espai de la ingle. I tornem al centre. Canviem de costat. Passem primer per Dandasana.
Passeiem extrem esquerre de la manta, Dandasana. Estira bé les dues cames. Abracem peu esquerre. Deixem caure cap a l'exterior. Bé. Inspira, estira el tronc. Pots elevar braços i anem endavant. Us recomano que agafeu una cinta, si no arribeu al peu, i busqueu aquesta acció d'anar entrant els omòplats i fer l'esquena còncava, com hem fet en les postures dempeus. Sí? Per exemple, en Parsvottanasana. Encara unes respiracions. No perdeu l'acció de la cama recta. Recordeu que aquest isquió s'arrela a través de l'acció de la cama. Que aquesta acció de la cama ens ajuda a fer l'estirament de forma correcta. Encara absorbint la ròtula. I tornem al centre. Abraça la tíbia esquerra. Ens podem asseure ara al centre de la manta. Dandasana, Paschimottanasana. Marxes endarrere cap als costats. Cuixes roten cap a l'interior, absorbint les ròtules. Cames sempre actives. Inspira, eleva braços. I exhalant, anem endavant. Recordeu, podem agafar els dits grossos dels peus, les tíbies. L'important no és arribar lluny, sinó que estiguem molt conscients de totes les accions que estem fent, d'acord? Que escoltem el nostre cos i que no posem la ment en un estat d'estrès. És aquí, és aquí, és aquí, és aquí. Fins i tot en Dandasana, no passa res. Però amb un esforç resol i determinat. I acabarem la pràctica amb Shavasana. Ens estirem, posició supina. Podem començar flexionant genolls. Empenyem suaument amb els talons per estirar bé el sacre. Recordeu que us podeu posar un suport a sota de les cuixes, també a sota del cap, molt important, si ens queda la barbeta cap endarrere. D'acord? Molt important que busqueu l'estirament de la cervical, que descansem a la zona occipital, al centre de la zona occipital, que la mirada ens quedi al cor. Podem clavar els colzes per obrir encara el pit. Deixem caure els avantbraços. Deixem lliscar una cama. I després l'altra. I faràs 3 respiracions profundes, inspirant pel nas. Exhalant per la boca. I un tercer cop. I aquest cop, en l'exhalació, deixaràs anar tot el cos. Relaxa't completament.
teva respiració. I a poc, deixa anar fins i tot la respiració. Observa l'espai infinit que t'envolta i com et vas tornant part d'aquest espai infinit. La ment descansa en el cor es fon amb el tot. Per uns instants deixes anar tot allò amb el que t'identifiques. Simplement ets, sense conceptes, ni idees, ni límits. Sense conceptes, ni idees, ni límits. Ets l'espai infinit. Formes part d'aquest tot, d'aquest cosmos, d'aquest univers. I a través d'aquest estat profund de relaxació i entrega, el cos i la ment, el cos-ment es regeneren. I et retrobes amb la teva essència. Queda't tota l'estona que necessitis en Shavasana. Namaste. Gràcies.